Podem començar, tècnic? Podem començar tots? Som-hi? Amor universal per tots vosaltres. Sí, ja m'ha tornat a passar. Després d'un any sense veure't ni sentir-te ni olorar-te, ets al davant. I et veig i em torna a marar. Aquesta tranquil·litat a reconèixer l'energia de l'altra part. I actives una corrent dins del cos, dins de la ment, dins mateix de la meva ànima. Jo t'ho vull dir, no tinc valor, però és que tenir-te a prop per sortir la millor. Gràcies.